En què es basa l'estudi de la genètica? L'estudi de la genètica es basa, de fet, en l'estudi dels gens, que és la base de la nostra herència genètica, llavors, de la nostra herència, i això ens conforma com som. La genètica implica conèixer la funció, quin és el mètode pel qual les nostres cèl·lules es repliquen i, per tant, com pensem nosaltres. Com creu que es podria utilitzar la modificació genètica en el futur? De fet, la modificació genètica s'utilitza ja, no ara, en el futur. Es modifica genèticament, es pot modificar genèticament qualsevol organisme. Ara mateix s'està utilitzant en moltíssims camps. Evidentment, el més important és l'estudi de les malalties, però també es basa en l'estudi del nostre cos, les nostres reaccions, el nostre metabolisme, tot el nostre funcionament. Bàsicament, el que es fa servir més la genètica és modificar els bacteris a un sol gen i llavors s'estudia aquest gen quina influència té en l'organisme. Creu que algun dia la modificació genètica podrà curar el càncer? La modificació genètica és un factor important en els estudis del càncer, però no és l'únic que servirà per curar el càncer. Però és un pas necessari, però no és suficient. Explicat científicament, què és el càncer? El càncer és, per dir-ho planerament, és un descontrol de les cèl·lules. Les nostres cèl·lules, nosaltres funcionem com organismes pluricel·lulars perquè cadascuna de les cèl·lules té una funció determinada dins el nostre organisme. I això inclou fins i tot la voluntat de suïcidar-se en bé del propi organisme, per un bé major que és l'organisme. Llavors, el càncer es produeix quan hi ha cèl·lules que es deslliguen d'aquesta obligació que tenen respecte a l'organisme i van per lliure. O sigui, es comencen a duplicar descontroladament i aprofiten els recursos de l'organisme per créixer, però sense obeir les regles que la nostra supervivència imposa. Això, en molts casos, no va a més perquè l'organisme té uns mecanismes de defensa que fa que les mata, que anul·la aquest risc, però hi ha casos, hi ha vegades en què l'organisme no és eficient per controlar aquest desordre i el desordre es fa cada cop més gran i va aprofitant els mecanismes que té l'organisme per aconseguir menjar, per sobreviure, fins que és un problema per tot l'organisme. Quines consideres que són les aplicacions genètiques més importants? El més important, evidentment el més important és la curació l'aplicació en medicina, evidentment. Un dels problemes que tenim nosaltres com a éssers humans és quan ens posem malament que ens podem curar. Però també hi ha molts altres, com ara la prevenció o diguéssim, la millora genètica de les espècies que fem servir per menjar. Coneix alguna empresa catalana que treballi en projectes de modificació genètica en humans? En humans, no. El que se sol fer és agafar un gen humà o un homòleg en un altre organisme, per exemple una bactèria, i estudiar aquell gen homòleg en altres organismes per veure quin efecte tindria sobre els humans. Però directament en humans, òbviament. Beneficis i inconvenients, què creus que portarà l'avenç de la genètica o la modificació genètica? Avenços moltíssims, és evident, perquè des del punt de vista de l'alimentació, des del punt de vista sanitari, mèdic, fins i tot social, vaja, conèixer-nos millor a nosaltres. Ja estem en un terreny en què la pròpia natura de l'ésser humà es qüestiona i en aquest sentit tenir els límits clars, els ètics clars, és molt important. Però això no és un problema en si. En tot cas és una dificultat, és un debat, però no és un problema. I creu que en un futur la investigació genètica dels humans serà beneficiosa o no? Totalment, és evident. És que de fet no tenim més remei que avançar. O sigui, la natura de l'ésser humà és avançar. Una altra cosa és l'ús que se'n faci d'aquest avanç. Moltes gràcies. De res.